L'Ajuntament de la Vall de Bianya i l'Associació Binari han portat a terme un any més i per cinquena vegada consecutiva l'itinerari cultural bianyal. La jornada vol donar a conèixer les intervencions artístiques que es fan a través d'un recorregut circular que ofereix la possibilitat, a més, de posar en valor els elements històrics, els arquitectònics i naturals del municipi. La jornada s'ha convertit en tot un referent i enguany s'han arribat a exaurir totes les demandes d'assistència. Estem molt contents, no?, amb aquesta cinquena edició que, escolta, jo vam haver de penjar el cartell de complet doncs, ja fa dies. Ahir va començar ja amb el concert a Santa Margarida, doncs també va estar estupent, vull dir, va ser excel·lent, ple a tope, i avui esperem doncs, poder doncs, començar aquesta cinquena Bienal d'Art doncs, amb el temps que veig que ens acompanya doncs, i poder anar descobrint llocs nous del nostre municipi. No? El recorregut d'aquesta cinquena edició ha estat el mateix de l'any passat, resseguint punts com Santa Llúcia, Sant Martí o el Molí d'en Solà. Un recorregut que dona la possibilitat al municipi de mostrar indrets a vegades no presents en l'imaginari col·lectiu. La voluntat que tenim nosaltres, que és una doble voluntat, per una banda hi ha aquesta, que és la de descobrir entorns d'una vall molt maca i privilegiada com és la Vall de Bianya, i afegiria aquest element de valor com és el que hi hagin intervencions artístiques de caràcter contemporani. Sens dubte, una diada que no deixa indiferent a ningú, i és que la Bianyal, ja consolidada en el panorama cultural, apropa el més preuat de la comarca a través d'obres d'art que s'exposen i donen accés a tècniques artístiques variades en entorns privilegiats poc habituals.